Continuem amb el món de la cistella, perquè el Bàsquet Mallorca tindrà demà la darrera prova seriosa abans de començar la temporada, que, com dèiem ahir, al final serà divendres que ve a Vigo, tot i que no ha estat fins avui mateix que la Federació Espanyola ho ha fet oficial. En tot cas, els homes de Xavi Sastre reben demà cap vespre al Palau d'Inca l'equip menorquí de l'Alaior, que juga a l'Ep Plata, un conjunt que fa dues setmanes va derrotar els mallorquins a un amistós. Sastre no podrà comptar per aquest partit ni en Riera ni amb els de Mora, tots dos lesionats. I més recupera José Amador, aquest home, que no va jugar el darrer partit amistós davant el Playa Park. Tot això serà un bon moment per comprovar l'evolució dels dos americans que debuten a Europa, Green i Northen, que fins ara han oferit un rendiment irregular. El duel començarà a les 5:30 al capvespre i l'entrada és de franc.